El Consell d'Estudiants està pensat perquè qualsevol estudiant, sigui de la facultat que sigui o sigui de la carrera que sigui, doncs pugui participar de les decisions que al cap i a la fi es prenen a la Universitat Pompeu Fabra. És important en certa mesura perquè estructura la via institucional de participació política a la Pompeu. Nosaltres som la Colla Castellera de la Universitat. És una associació oberta a tothom. Simplement el que ha de fer és presentar-se algun assaig i el rebrem amb els braços oberts. És l'associació que jo crec que té més gent de la universitat. Per tant, coneixes a moltíssima gent, fas moltíssims amics i a més és com un esplai molt familiar. Crec que és una forma de viure a la universitat molt guai. Som a IESEC, el que organitzem són voluntariats internacionals i pràctiques professionals també internacionals. Bueno, creiem que és important perquè el que busca al final és aconseguir un món millor. No solament fas un voluntariat per impactar l'altre país, sinó per impactar-te tu com a persona, per desenvolupar-te i realment aconseguir ser un líder que canvi les coses. Nosaltres som Postcrash UPF, el que busquem és transformar els plans docents d'economia. Entenem que el que se'ns ensenya ara és tot d'una mateixa escola de pensament i tot d'una mateixa metodologia, nosaltres creiem que l'economia ha de ser més plural. Bàsicament el que fem és actes on convidem a gent d'altres disciplines que ens parlin d'economia des de la seva perspectiva o gent d'altres escoles de pensament que no s'ensenyen. A l'Associació d'Emprenedoria de la Pompeu el que fem bàsicament és fomentar l'esperit emprenedor entre els estudiants de la universitat, anant fent xerrades, abarcar com tota l'emprenedoria en si perquè la gent tingui una idea més àmplia. Debat és una associació d'estudiants independents des de la qual organitzem diferents tipus d'actes, organitzem col·loquis, xerrades. L'objectiu de debat bàsicament és el de fomentar el diàleg, el debat d'idees entre els estudiants i la comunitat estudiantil en general i el de fomentar l'esperit crític. Crec que som l'única associació política que no està vinculada a cap ideologia concreta, que és independent de qualsevol partit, de qualsevol sindicat. La asociación se llama SN, nos encarga de acoger a los estudiantes de Erasmus e intercambio que vienen a la Pompeu. Se les hace un poco de tour por la ciudad, algunas fiestas, un poco de museos, que conozcan sitios emblemáticos de la ciudad. Como estudiante me ha dado la oportunidad de conocer personas de todas partes del mundo. Yo de por sí soy extranjera y te permite conocer culturas diferentes, estilos de pensar diferentes. Lo que hace la Pompeu Fabra es crear tanto fiestas como actividades para la universidad, para crear, bueno, pues más comunidad universitaria, que la gente se conozca, lo pase bien. Mientras que estás en la Fabra, yo qué sé, aprendes habilidades de negociación con las discotecas, aprendes a motivar a la gente, no sé, está muy bien.